Hola, yo soy Marçal Font y esto es Rimbomba. Sí, porque son tablores todos iguales en el mundo. Què va ser abans, la veu o el verb? La veu dels animals, segur, no? Doncs segurament el primer crit quan van trepitjar algú, no? I aquí no hi havia verb, com a molt interjecció. Primer la interjecció, després el verb. Oh, bona pregunta. Si es pot traslladar una poètica d'una llengua a una altra. Mira, m'arriscaré i et diré que una poètica d'una llengua indispensablement s'ha de germinar en una altra, cultivar en una altra. I aleshores potser arribem a enganxar-li el truc en la llengua que la volem fer.